En aquest vídeo us presentem 12 jocs per fer durant les videoconferències amb els vostres alumnes. 1. Anar a buscar una cosa amb condicions. Podeu demanar als vostres alumnes que vagin a buscar corrents alguna cosa, però posant condicions. Per exemple, aneu a buscar una cosa quadrada i que sigui per menjar. O amb alguna lletra. Aneu a buscar una cosa que comenci per M. O que no li agradi a la vostra mare. O fins i tot per colors, que sigui de color vermell. Aquest joc agrada molt als infants, però els hem de demanar que no destrossin la casa mentre hi juguen. 2. Qui és qui? Amb els alumnes, durant les videoconferències, podem jugar al qui és qui. El que hem de fer és, sobretot, assegurar-nos que els alumnes puguin veure tots els seus companys a la vegada a la pantalla. Llavors preguntem, porta ulleres? Porta cascos? Porta una samarreta rosa? I així fins que ho endevinin. 3. Tabú. Com ja sabeu, el tabú és un joc on els alumnes han d'explicar una paraula sense fer servir algunes paraules clau. Per exemple, si estem intentant dir cinema i estem descrivint, no podem dir les paraules pel·lícula, entrada i crispetes, potser. Per jugar a aquest joc seria bo enviar prèviament a cada alumne la paraula que ha de descriure i les que no pot dir. 4. El clàssic, el penjat. Aquest joc va perfecte si pots compartir pantalla. Poses el Paint o el Word o qualsevol programa i vas apuntant les lletres que els alumnes diuen. 5. Paraules encadenades. Aquest joc va perfecte per repassar la consciència fonològica i també l'ortografia. 6. El bingo. Va genial per repassar els números que ja hagin après. També podem fer variants d'aquest joc. Podem dir als alumnes que preparin els seus propis cartons. També podrem fer-ho en altres idiomes, per exemple, en anglès. 7. Un clàssic també, les endevinalles. Pots fer-les tu o dir als alumnes que les preparin abans. Llavors, durant la trucada, que cadascú digui la seva i els altres l'endevinin. 8. Descriure un objecte i endevinar quin és. Ho podem fer nosaltres o els alumnes. Per exemple, què és una cosa que serveix per cuinar? És rodona i té un mànec. Oh, és una paella! Perfecte! 9. El company mut. Aquest joc funciona millor si els alumnes tenen bona qualitat d'imatge durant les videotrucades. Un company diu una paraula amb el micro tancat i els altres han d'endevinar què ha dit. 10. Mímica de pel·lícules. El clàssic joc, però adaptat als nous temps. Els alumnes hauran de representar les pel·lícules amb moviments sense fer cap so. 11. El joc de sí o no. Els nens han d'endevinar qui ets només fent preguntes que es puguin respondre amb sí o no. Per exemple, jo penso un personatge secret i ells pregunten: ets un noi? Sí. Ets real? No. Ets groc? Sí. Ets Pikachu? Sí, exacte, l'has endevinat. Podem demanar als alumnes abans de la trucada que es preparin qui voldran ser durant el joc. I per últim, el número 12, un conte encadenat. El mestre inicia un conte i els alumnes l'han de continuar un per un. Com acabarà? Bé, com veieu, no hi ha excuses per avorrir-se durant aquestes videotrucades grupals. Poseu en pràctica algun d'aquests consells i expliqueu-nos què tal us ha anat a la secció de comentaris. Fins a la propera!